Cada día es una nueva aventura en mi vida. Pensamientos, sentimientos y sensaciones que me llevo a la cama cada noche. A veces hay que tomar decisiones y son muchas personas las que se pierden por el camino. Lucha, no te detengas. Lucha por aquello que amas. Lucha por aquello que quieres. Lucha por aquello que deseas. Porque si no lo haces, no sabrás lo que es la felicidad. Y por todo eso, cada día de tu vida tienes que dar un pasito más. Aunque sabes que te quiero, esta es toda mi ilusión. Que en mi vida es lo primero, porque tú no serás mejor. Aunque sabes que te quiero, esta es toda mi ilusión. Que en mi vida es lo primero, porque tú no serás mejor. Me da igual si... A Sotangelo, lo que está sonando es un pasito más en la versión piano de Iván Zayas. ¿Y qué es Iván Zayas? Bueno, pues tienen que tirar una miqueta en red en el calendario, que nos va a visitar en el 2007. Así a Radio La Vall d'Uixó. Me alegra moltíssim de tindre el bui així, dia 9 de desembre, damunt de forma presencial, que és el bo de la ràdio, i significa que les coses van bé i que a Iván també li van bé, perquè això és precisament ja del que és tercer disc físic, no? Iván, bon dia, gràcies per estar així. Bon dia, molt bona esprada, com esteu? La Vall d'Uixó i tota esta terra magnífica. Encantat de que ens acompanyes avui i per a que ens presentes això que és l'últim teu, no? Això és, jo com tu bé havies dit, vaig estar així en l'any 2016 presentant un single molt rompedor que sí. Es deia Dale i Rompe. I ara pues, ja estem, com tu has dit, 9 de desembre del 2020, amb molta energia i moltes ganes. I estic presentant este quart single que es titula Un pasito més, en castellà Un pasito más, per supost, perquè sí. Clar, estem ara en uns temps que moltes vegades necessitem algú que ens diga un pasito más, no? I per això té aquesta magnífica intro que has posat, que ens diu a tots que somiem i que en tirem endavant. I és el meu quart single, Un pasito más, del meu tercer disc físic, Te deseo, que va eixir fa dos anyets ja. I a mi m'ha escoltat aquesta intro preciosa, com tu dius, sí. i que per l'any que estem passant, este 2020, és precisament per dir, hi ha que seguir lluitant, no? No n'hi ha que quedar-se arrere per res del món. La veritat és que sí, la veritat que les coses estan mal, però per això també estem així els artistes i la gent que ens agrada tot este món, no? I la cultura, que al final... què seríem nosaltres sense la cultura, no? Sense els mitjans de comunicació, sense esta vida tan magnífica, no? que els artistes moltes vegades volem expressar a la gent i sobretot donar alegria. I que mal ho està passant el sector en guany, eh? La veritat que sí, entonces quan no n'hi ha concerts, pues jo dic, pues mira, per lo menos vaig a la ràdio, vaig a la televisió, me dona a conèixer, no? Que todavía n'hi ha molt treball de fons, que és lo important, sí. I així estem. Pues Iván, en este disc és de ser també molt valent, no? Entraure'l en un any com este, a tu res te para, ja en aquell disc... Molt trencador, efectivament, com tu dius, i que vam estar així durant mesos escoltant-lo. Quina ha sigut un poc l'evolució d'Iván Zayas com a artista i com a persona? Pues la veritat que bestial, perquè tu ja ho saps, que sempre anem complint pues, uns anyets més, els anyets sempre te donen l'experiència i la madurez com a artista i com a persona també que estem buscant tots. I la veritat que musicalment he fet moltíssimes coses. Este estiu sí que és de veres que no ha fet res per el tema de la pandèmia, però l'any passat, bueno, vaig estar actuant en la Porta del Sol de Madrid, en moltíssims llocs d'arreu d'Espanya, i la veritat que molt content, no? I jo crec que per això ara jo a mi mateix vull traure este quart single, que ja ho teniu en totes les plataformes digitals, Un pasito más, no? Que també és una teràpia que em serveix a mi i també per a la resta de la gent. Tú y yo sentimos el calor, los dos vamos al son de una misma intuición. No pierdas el control, sigamos la pasión, un hechizo de amor y esa será tu rendición. Ven que yo te atraparé, ven que te seduciré y un amarre.
Qué chulo son los. Este es el track U, la pista U del CD, ¿no? Que tenga así en Les Mans. Ay, sí es. Te deseo. ¿Cómo ha sido el proceso de grabación, Iván? Buah, pues imagínate, súper content de poder traure el meu tercer disc físic, com tu ja bé has dit, es diu Te Deseo, que va eixir en l'any 2018, lo que passa que, clar, jo vaig traguent singles d'aquest disc perquè tots els anys els artistes no poden traure un disc, és una pasta. Claro. És una pasta. La veritat que molt content, perquè este single Te Deseo a la gent li encanta quan vaig a fer un concert. La gent sempre me'l demana perquè és un single molt radiofórmula. Sí. I jo estic molt content. A més, vull convidar a tota la gent d'ací de Cadena Ser, la Vall, de tota la Vall i de tots els pobles del voltant, que visiten el meu canal de YouTube, Iván Zayas Oficial, que ahí poden veure el videoclip de Te Deseo, de Sal Conmigo a Rumbear, pugem totes les entrevistes, esta també estarà pujada ahí. Y que si te aburrices, en mí es imposible aburrirte. Seguro que es imposible aburrirse y no es una vitalidad allá, un balascota que es lo que necesite Mara, ¿eh? Pues sí, la verdad es que sí, gracias a Dios soy una persona muy vitalista, muy ambiciosa, muy tira para acabar. Y también voy a convidar a toda la gente de la comarca y de así de Castelló, que de Madi Chaus estaré en el programa de La Pelu de Juan Miguel en Castelló Televisió, y sin que esteu tots convidats. De Madi Chaus, a les 10 de la nit podreu veure el magnífic programa que fa el vostre company Juan Miguel en La Pelu de Juan Miguel en Castelló. Juan Miguel i Lucy, no? Per supost, Juan Miguel i Lucy Traver, que des d'ací un besot perquè són dels únics programes de la Comunitat Valenciana que els artistes podem anar allí a veure, no? I a promocionar-nos, que és lo interessant. Parlem de projectes a curt termini. Va, vinga, que te veig molt il·lusionat. Pues mira, jo continuo les meves classes de cant. Això és un projecte de fondo, no? Sí. Bueno, més que res és formació. I ja tinc gravat lo que serà el meu nou single 2021. En uns mesos me'n vaig cap a Madrid altra vegada a gravar el videoclip de el nou single que hicirà en el 2021, i de moment tinc ese projecte i també tinc dos col·laboracions, i poc a poc, no? Jo crec que ara sobretot és cuidar-nos, disfrutar en la família, i de moment això. I un repte, que és anar a rumbear en tu. Hombre, per supost que sí. Sal conmigo a rumbear sempre, sempre. Bueno, pues Sal conmigo a rumbear també és un altre tema que té esta marxa. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Cada día con la luz de la mañana, cuando me levanto siempre el sol refleja en mi ventana. En estas canciones que enganchen y también en comenzar, pues obviamente en esa versión más intimista de piano de Un pasito más. La pregunta es obligada, Iván. Anem. Dime. ¿Quién Iván crees tú? No la gente, es una pregunta muy personal. ¿En quién Iván te sientes tú más a gusto? ¿En este que nos convida a todos a ballar? Per supost que sí. Jo és que sóc un Ivan molt vitalista, moltes ganes de viure, moltes ganes d'aprendre, moltes ganes de transmetre positivitat, alegria, de minxar-me a la gent, de minxar-me al món, de minxar-me a l'escenari, un culo inquieto. Però sí que és de veres que molta gent i molts amics, i inclús gent que va als concerts, fans, quan venen als concerts, moltes vegades em diu, ostres, és que Isa veu intimista... I si Iván Zayas més baladista, és que no es coneix. Entonces, jo crec que les persones tenim que tindre el nostre moment de locura, que el meu és quasi 24 hores, però també un xicotet espai de dir, ostres, també puc arribar a la gent més intimista, d'una forma més directa, més sensual, amb més estima, no? Que tots, al final, tenim el nostre coret i també tenim que traure-lo, no? I l'Iván Zayas en directe com és?
La bomba. Perquè jo involucre molt al públic, sóc molt feliç damunt d'un escenari i jo crec que en la mirada, en el somriure, sóc molt, molt polifacètic, m'agrada cantar, m'agrada ballar, m'agrada animar, m'agrada presentar. Jo crec que també sóc molt showman i al final a la gent també li agrada això, no? Perquè si vols veure sobretot una bona veu, pues te'n vas a l'òpera i ahí veus grans veus. Però sobretot quan vas a un concert també vas a passar-t'ho bé i a poder cantar i clavar-te en la pell de l'artista. Al 2021, què li demanaries, Ivan? Mira, jo sóc molt il·lusionista, molt somiador, però jo sobretot li demane ser feliç i felicitat, perquè al final lo bo i lo roín en la vida té que vindre i també és bo perquè així apreciem quan ve algo mal, apreciem en el moment que estem bé, perquè si sempre estem bé, tu no saps apreciar ese moment. Entonces, jo lo que li demane és felicitat per a mi, per a tots i per a tot el món. Estic mirant fullejant ese Sí, llibret que porta el CD. magnífic, eh? La veritat és que està xulíssim tot, de fotografies, d'expressió i, clar, òbviament, d'ahir, diguem, tu et despulles una miqueta, expresses els teus sentiments i jo crec que és el moment, si a tu te sembla bé, també, d'aquest recordatori o aquest agraïment a les persones que t'han ajudat a fer això i que tu estigues ara on Pues estàs. mira, te puc dir realment que a mi m'ha costat llàgrimes, m'ha costat enfados, m'ha costat molt perquè al final quan eres un artista desconegut te costa més que la gent te doni suport, no? I sobretot els mitjans de comunicació, perquè molts mitjans de comunicació volen que tu li pagues l'entrevista o que tu li contrates una campanya publicitària. Entonces, jo en primer lloc agrair-te a tu i agrair a Cadena Ser La Vall i a tots els mitjans de comunicació i sobretot a la gent, als meus amics i a les meves amigues que fan possible que jo puga anar als mitjans de comunicació, que puga pujar en un escenari, als meus fans i a tota la gent que sempre està ahí. Si ja no donen més suport a mi, donen suport a la cultura, no? Perquè no n'hi ha que ser egoista i al final, si la cultura va bé, a mi me va bé. Ivan, la gent que estiga escoltant això i que anem a desitjar de tot cor que l'any 2021 canvie tot, que puguen tornar a haver festivals, que puguen haver actuacions en directe, etc. I que diga, a veure, jo com em puc fer en aquest artista? Com te poden localitzar? Mira, si jo sóc la persona més humilde, més senzilla i més directa, i a voltes peque d'això. Molt fàcil, perquè Ivan Zayas té pàgina web, que és www.ivanzayas.es o www.ivanzayas.com. Sempre deletreig el meu apellido, perquè el meu cognom, perquè és un poc difícil. Zayas és Zayas, val? Sí. Després tinc una fanpage en Facebook, tinc Twitter, tinc Instagram, @IvanZayasOF. Tinc un canal de YouTube que és meravellós perquè ho penja tot, Ivan Zayas Oficial. I la veritat que a tot el món que vull escriure, jo estaré encantat d'atendre-ho. Aixina que aneu reservant ja el booking per a les festes del 2021, Ahí per estamos, favor. ahí estamos. Bueno, pues tú sabes que para nosotros siempre es un placer que estigues así, Sí. porque te estimem, Moltíssimes porque gràcies, te per volem, supost. y en este tema precisamente, que així no es titula, porque te quiero, anem a tancar. Anem a despedir-nos en este tema porque te quiero, que es de les úniques cançons que no és inèdita. És una versió que ha fet jo de les meues amigues Alazán, família d'Azúcar Moreno i Los Chunguitos. I és una versió que elles la fan més a flamencà i jo l'ha fet una orquestra sinfònica valenciana que es diu La Hipotètica Banda. Cadena Ser La Vall ha sigut un plaer i que ja sabeu que Ivan Zayas sempre al vostre costat. I bon Nadal! Però quan tu vulguis tornar, saps que seràs rebut amb els braços oberts. Moltíssimes gràcies, Ivan Zaya. Moltíssima sort. Bones festes, bon Nadal. Moltíssimes gràcies, adeu! Adeu. De tu locura hasta hacerme enloquecer. Tus brazos son como cadenas. Yo cumplo una condena por tu amor. Y cada día yo descubro nuevas formas de querer.